Compartim la preocupació per el sistema de beques, que deixa fora del sistema un nombre important d'estudiants i no ho fa per incapacitat o pels mals resultats escolars, sinó per una qüestió de capacitat econòmica, és així. A mi em sembla raonable que se demani una nota mínima, no soc jo ningú per a dir el 6, el 6, el 4, però em sembla raonable que es demani una nota mínima i un esforç important, jo mateix he sigut becari, i un grau d'aprofitament de la beca. Ho he sigut abans i ho soc ara. Però és que el sistema no impedeix estudiar el que té un 6,4 de mitja, sinó només el que tenint un 6,4 de mitja, a més no té diners per a pagar-se la matrícula, que és una cosa que és diferent, perquè si tens un 5,8 però tens diners, sí que pots seguir estudiant. Per tant, és un problema de com plantegem les beques, si són per ajudar els que són més desfavorits o són per contra per a premiar els millors estudiants. Són dos models, cada un té el que té, a nosaltres este no ens agrada i ja està. Ara bé, per ser sincers, el nostre grup entén que no és precisament a l'Ajuntament a qui li correspon crear una partida, que a més no sabem d'on hauria d'eixir, per suplir allò que fan molt malament altres administracions, i pensem que aquesta és una dinàmica perillosa, d'anar acceptant, però en fi. També pensem que és una mesura de gran complexitat. Qui tindria dret? Només els censats a Castelló, tots els que estudien a la nostra ciutat, en una moció és complex. També em sembla bastant discutible haver de posar en marxa una oficina municipal per fer una cosa que ja està fent, per exemple, el Consell d'Estudiants en la UGI. Tenim que duplicar esforços sense una garantia segura que això vagi a millorar els resultats. I després, en la línia del que deia la senyora Carreras, vostès en dues línies expliquen el sistema alemany i dels Estats Units, que té una legislació complexíssima, que és que després d'estar becat i estudiar, quan t'incorpores al sistema de treball ho tornes en base a en dues línies. És una miqueta, és a dir, nosaltres compartim el problema, ens sembla que aquesta moció no és la solució, creiem que no és la solució, ni tan sols estem segurs que forma part de la solució. Ara bé, com la situació generada per les polítiques classistes, és a dir, com se diu per part del Partit Popular, és tan greu, ens sembla necessari qualsevol toc d'atenció que se vulgui fer, i una moció és una oportunitat com una altra per a donar un bon toc d'atenció en aquesta línia. És una miqueta com els jurats estos dels programes televisius, com ja faig números i veig que no va eixir perquè no tindrà els 3 vots favorables, doncs faré com Risto Mejide, votarem a favor perquè sabem que no s'aprova, si no, la votaríem en contra. Gràcies, senyor Déu. Anem a votar esta moción del Grupo Socialista para evitar una línea de crédito urgente para poner a disposición del alumnado universitario que pide ayuda para cursar sus estudios. ¿Votos a favor de esta moción? ¿Votos en contra? ¿Abstenciones?